Avui, Dia Internacional dels Museus. A la Casa Barral, xerrada del refugiat català al segle XX i refugiat actual del segle XXI. Sí, els emigrants, es diguin emigrants, es diguin exiliats, sempre responen al mateix problema. Sempre hi ha darrere un conflicte, sempre hi ha darrere normalment una guerra que deriva en persecució, sigui per motius de religió, sigui per motius de raça, sigui per motius ideològics. I en aquest sentit, les emigracions i els refugiats sempre són iguals. No era lo mismo. Yo hubiese querido ver el primer muerto, aquel sobre la acera, donde luego estuvo la mancha. El primer muerto. ¿Qui va ser? ¿Qui va ser el que va matar el primer? És a dir, a tot arreu es repeteixen els mateixos patrons. Saben a vegades per què fugen, a vegades ni tan sols això, és el pànic que els fa fugir. La fugida sempre és traumàtica perquè s'abandona tot i al llarg del seu camí es van despullant de tot el que porten, és a dir, sempre surten pensant que tornaran. Això ha passat tantes vegades a la història que és un mecanisme repetit, no? I cada vegada que veiem emigrants i que veiem refugiats o que veiem exilats, ens adonem que qualsevol pot ser-ho. Aleshores, nosaltres aquí avui parlarem d'això, però parlarem d'una migració que és llunyana, que va passar fa temps, però que va passar a Calafell, quan els calafellencs eren refugiats. Fa molts anys, però no tants com perquè la memòria no s'hagi esgotat, que s'hagi acabat, no? I molts d'aquestos, la gran majoria, no van tornar mai més. Feia ja dies que l'artilleria d'un i d'altre bàndol la sentien més a prop. Però quan l'exèrcit de Franco va entrar a Tarragona, faltaven 8 dies perquè ocupessin Calafell. Ell ha dit que va deixar el seu país fa 3 anys, Trullers, i va anar en direcció a Turquia, i fins que i el Daesh el va arrestar durant 11 dies. El va tenir arrestat durant 11 dies. I el van compadejar a l'esquena. I després d'això va marxar a Turquia.